No em puc creure que això sigui real. Benvinguts i benvingudes, nois i noies. Què tal? Com esteu? Tornem a ser aquí, com sempre, a la vida d'una noia del Maresme. Estem al cotxe, però estem al cotxe per una gran... Ai, movida, nenes, tremenda movida. Estem a novembre. Qui ha començat? Qui ha començat la temporada d'hivern a l'hort? Perquè jo, no. Espero que tu sí. Espero que tu siguis una persona responsable. Ai, nenes, han passat tantes coses. No sé ni per on començar. Bueno, sí que ho sé. Començarem per l'hort, que és el més important. Aquest estiu, no sé si us en recordeu, però aquesta primavera vaig estar a tope, però a tope amb l'hort i em va encantar. Em va agradar tant, o sigui, vaig passar d'anar-hi com un cop per setmana a anar-hi com 3 dies a la setmana i em va entrar una pau interior fortíssima, que segurament si has estat a l'hort, si has estat entre la natura, saps l'efecte que fa a la natura. Però també és veritat que és molt fàcil oblidar-te de l'efecte de la natura quan portes molt de temps entre ciment, molt de temps entre parets. I és una mica el que m'ha passat aquesta vegada. M'he mudat, ja no visc a Alella, ara visc a Argentona, poble fantàstic, encantador, com sempre, al Maresme, el millor, però tinc ara l'hort més lluny, he hagut, evidentment, d'amoblar un pis i moltes coses, bàsicament independitzar-me, sí, de sobte sóc adulta, crec que sóc adulta, de sobte, a veure, adulta ja era, no? Però de sobte sento que sóc adulta i ho estic païnt, porto un mes païnt-ho, crec que això serà una cosa llarga de pair. I què ha passat? Que evidentment he decidit que l'hort no era la prioritat. Ha sigut una decisió encertada? No. Bé, com us ho diré? No ho tinc molt clar. El que sí que sé és que aquí estem, showing up, amigues, showing up, amics. Per tant, toca, no sé, moment d'humilitat i d'anar a veure com està el meu hort. M'he perdut la temporada de zínies, no vol dir que m'hagi quedat sense zínies, perquè aquest any he tingut unes zínies precioses, però sí que és veritat que entre el pis, ser adult, anar a l'Ikea 400 milions de vegades, l'hort ha quedat allà una mica despenjat i he reduït algunes zínies, però no tantes com m'hagués agradat. Vol dir això que s'ha acabat? No! Això vol dir que una vegada més tornem a l'hort amb força i per tant anem a veure la feina que hi ha. Us haig de ser molt sincera, em fa un pal, està bé dir-ho això, em fa un pal tan tremendo haver de segar i haver de passar el multicultor. Crec que és una part com emocionant, però a la vegada és moltíssima feina. Si tu tens la teva parcel·leta, així com tranquil·leta, sense males herbes, perfecte, però si tens el terreny que tinc jo, se'm fa bola. I se'm fa bola perquè sempre que decideixo que vull fer les coses, o la segadora s'espatlla, o el multicultor no funciona, o no puc engegar el multicultor. Què ha passat aquesta vegada? La segadora està espatllada. Per què em passa això? De veritat no entenc. O sigui, sempre que vull fer alguna cosa està espatllat. Total, que jo porto ja 2 dies mentalitzant-me que avui aniria a estirar males herbes una per una. Ara veurem com està tot, perquè estirar les males herbes del meu hort una per una no serà la primera vegada, tampoc la segona, tampoc la tercera, però em feia una mandra terrible. Però no és que sigui mandra, és que acabes fet a caldo, saps? I total, que avui estava venint i la meva tieta Roser m'ha dit que han arreglat la segadora i que aquesta tarda estarà disponible. I jo en plan... Menys mal, nenes, menys mal. Per tant, ara anirem a l'hort i veurem com està. I com a mínim no veuré l'hort com un estrès, sinó que veuré l'hort com, vale, com puc gaudir avui, mentrestant penso que vull cultivar i demà ja, zoom, segarem tot. Well. Veig que el meu veí, senyor Antonio, ja ha plantat algunes coses. I aquest és el meu hort, hombre!
Oh my god, nenes. Menys mal que no haig assegat tot això. Diguéssim, crec que el meu hort són 12 metres quadrats. Mireu les albergínies, és que... Oh, mireu les línies. Oh! Ui, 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 ui. Ties, mireu això. Creieu que estarà bona o estarà full resseca? Crec que estarà full resseca. Uau! L'any passat vaig plantar moltes albergínies i vaig decidir fer com la prova perquè havia vist que si deixes les pebroteres plantades et poden sobreviure a l'hivern, depèn d'on estiguis. I com que aquí a l'Ella els hiverns no són gaire freds, vaig pensar, anem a provar-ho. I ho vaig provar amb les albergínies. I les albergínies, tristament, no van sobreviure, es van morir totes. Per tant, si esteu pensant de deixar les vostres albergínies d'aquest estiu a l'hivern, no ho feu, no sobreviuen, ni a l'Ella sobreviuen. Si a l'Ella no sobreviuen enlloc més. Però tinc una pebrotera que no sé si deixar-la, la veritat. Si sobreviu a la segadora, potser la deixo. Si no, no. Sí. Abans de posar-me a solucionar i arreglar coses, sisplau, dediquem un moment a apreciar això. Nenes, m'he perdut això. M'he perdut això. Vale, la veritat és que estan molt boniques i hi ha moltes que encara es poden salvar. Però ara ja comencen, ho veieu, no? Aquestes és que m'han sortit patxurres ja directe. No estan gaire bé. Són unes flors que com que són creuaments de flors anteriors, algunes no acaben de... És que veieu, aquesta flor no està bé. Hauria de ser o bé així, veieu que té com un botó, o bé com aquestes, que són com més un pomponcillo. Són molt maques aquestes, tenen un color super... Mireu, té com línies taronges, és increïble. Les línies són super guais. Super guais. Veig que aquí tinc... Això és una carbassera. M'estarà fent carbasses? És una molt bona pregunta. Crec que la pobra ho està intentant, eh? Aquí hi ha... Això és una floreta de carbassa... Jo de veritat que tots els anys ho intento, però hi ha algunes plantes, com les carbasses i els carbassons, que no hi ha manera, mireu. Veig que aquí m'està fent carbassa, o sigui, vale? Això és superbona notícia, però per X o per Z les carbasses no es desenvolupen i això està plantat des de la primavera. Anem a veure si ja n'hi ha. Una carbasseta tonta, Ui! Ups, perdó. No, és que no... No sé què és, però no acaba de quallar. I em fa molta ràbia. I vaig prometre que no volia queixar-me més a l'internet. Però és que em fa molta ràbia perquè planto coses i en principi ho faig com tot bé i no surt. Llavors veig altra gent que planta, sobretot a internet. Sé que internet és un lloc on no et pots comparar perquè en realitat no saps res del que passa a la vida del món, com vosaltres no sabeu res del que passa realment a la meva vida, no? O sigui, això és com un trosset de la meva vida, però no és tota la meva vida, no? I és com, no sé per què li dono tanta importància a veure la resta de la gent tenint les seves carbasses increïbles, plantant-les i els hi surt, i jo les planto i no surten. I això em frustra molt. Nenes, em frustra molt. O sigui, he tingut èpoques de frustrar-me molt i de dir, no és lo meu. No és lo meu. I després penso, què he vingut aquí a fer? Vale, això s'està posant molt emocional, però penso, què he vingut realment a fer a l'hort? Vinc aquí per cultivar i tenir les millors carbasses? Per voler fardar a tothom? És això realment el que vull? I després ho penso i dic, no. Estaria bé tenir unes carbasses tremendes i poder-me fer les meves cremes de carbassa i estar feliç i donar saltets per la casa mentre veig que se'n fa la carbassa al forn? Sí. És el que he vingut a fer? No. El que he vingut a fer aquí és a gaudir, a passar-m'ho bé, a sentir-me a gust, a inspirar-te, a fer-te entendre que realment tu també pots tenir això. Potser no tindràs carbasses, o potser sí. Qui sap, nenes, qui sap? Però és això, jo realment vinc aquí a ser feliç, a passar-m'ho bé, a connectar amb mi mateixa, a tenir una mica més d'aquesta pau que de vegades, moltes vegades, sento que necessito en aquest món tan accelerat. I per tant, bé, no tenim carbasses? No, de moment no, però l'esperança és l'últim que es perd.
Això sí, tinc un montonazo de zinnias. I això, a poca gent he vist. A poca gent he vist amb unes flors tan maques. Potser és això, potser és que estic predestinada a ser florista. A ser, sí, una agricultora de flors. I no de carbasses. Si és que de veritat, jo en el fons ho sé. Vull dir, a veure, ho esteu veient, no? Això és lo meu, això és lo meu. Però bé, jo segueixo, jo és que no... R. Estic pensant, ara que estem aquí, què cultivarem. Ja em direu, deixeu-me comentaris què cultiveu vosaltres aquest any, perquè primer que hi haig a l'agropecuària. Si tenen a l'agropecuària el que vull, fantàstic. Si no, ja veurem què fem. I després que és novembre. Llavors, no puc potser cultivar tot el que vull, perquè, evidentment, les fruites i les verdures són de temporada. Per tant, no sé. Tenint en compte que he deixat el meu hort, bàsicament, a su suerte, penso que les maduixeres han sobreviscut bastant, o sigui, tot ha sobreviscut, entre cometes, bastant. Aquí tenim els meus nabius, que aquests els vaig plantar l'any passat, estan supervermells, això és superbona notícia, i aquí hi ha aquest altre que se me'l van menjar, crec que són abelles, crec que són avispes, les que es mengen o sigui, són dos nabius diferents, vale? Perquè són espècies diferents i aquest no va acabar de quajar, però aquest sí, aquest em va fer 3 nabius. No és gaire, vale, sí, ho sé, però 3 nabius, menys és res. I ara que m'hi fixo, veig que aquí hi ha carbassetes, però és que crec que és el màxim al que arribaran. Tant de bo no. Són d'aquestes carbasses butternut, que es diuen així, que són com... Bueno, butternut ja ho enteneu, no? Que són com així com mantequilloses i són amb les que es fan les cremes de carbasses. Tindrem crema de carbassa? Qui sap? Però bé, les maduixes han sobreviscut. Això a la primavera no se les veia, o sigui, es queden com cobertes per aquestes plantes. I per tant me n'alegro molt de que hagin sobreviscut. Veig que les cebes que vaig plantar, les vaig plantar a l'estiu, bueno, les vaig trasplantar, perquè estaven totes aquí en una filera i això les vaig plantar l'estiu passat. I no creixen. Nenes, és que de veritat, o sigui, m'agrada molt el meu hort, però em genera moltes frustracions. No ho sé, anirem veient, però bé, me n'alegro de veure que estan vives i que, com a mínim, ara les puc trobar, perquè és que abans no hi havia manera de veure-les. Bé. Per un segon de tallar zinnias, perquè vull que aprecieu el canvi de color d'aquesta... És que... O sigui, aquestes flors són una absoluta passada. Cada flor és diferent, vale? Mireu aquestes. Comencen sent així i acaben sent així. I amb el temps evolucionen i es van tornant més fosques. És que és increïble. O sigui, em semblen unes flors que són per al·lucinar. Aquestes, mireu com m'han sortit. Són com taronges vermelles i a dins tenen lila. És que, si no podeu pensar que això és increïble, jo ja no sé. Aquestes són, bueno, és que... No sé, són unes flors que, la veritat que... Quin cul... És que, no sé, de veritat que em fan quedar-me sense paraules. I mireu que jo no callo, però uau. Uau, aquestes també. Aquestes, les meves preferides, són les que són com més mullidetes. Però és que uau. Uau. M'estic replantejant si hauria d'estirar les zinnias. Sé que és tard, però és que les zinnias són una flor d'estiu i de tardor. I encara n'hi ha moltes que estan molt bé.
No sé què fer, nenes, no sé, o sigui, no les vull estirar. Hi ha algunes que es poden treure, però hi ha moltes que encara estan bé. I en el fons tinc molt d'espai a l'hort, o sigui, no necessito estirar-les perquè si no, no puc plantar-hi res més. Llavors crec que el que faré serà agafar tota la zona que és d'estiu pur i dur i que realment no sobreviurà, la netejaré, demà, si Déu vol, passaré la segadora i al cap d'uns dies passarem al multicultor. Però crec que salvaré les línies. Com les salvaré amb un multicultor? Doncs no ho sé. Problema per demà. Al final, sí, les he tret. He tret quasi totes les línies, he deixat aquelles perquè, mira, em sabia greu. Però sí, n'he tallat un muntó i ja està. És que si no, no ho acabaríem de fer mai. Aquesta tarda planificaré una miqueta que hi plantarem i ja està, hora de dinar. La veritat que la panxa m'està fent rum-rum. I ara sí, toca planificar l'hort. Porto una estona fent-lo. Tinc una plantilla que vaig fer l'any passat i la veritat és que em va anar superbé. I aquest és com l'actualització d'aquest any. Bé, doncs com veieu, les maduixes, els gerds i els nabius estan a la mateixa zona. Aquests no els tocaré perquè per mi aquests són com perennes, no es mouen. Llavors el que he decidit que aquesta zona on estaven les línies hi posaré cebes. Per què? Perquè estic intentant plantar coses que em faci il·lusió collir. No crec com que per naturalesa jo sigui una cultivadora de verdures. Crec que ja ho he dit diverses vegades. A mi el que realment em fa il·lusió són les flors, és el que més m'agrada. Sí que és veritat que cultivar i recollir verdura està divertit. Està divertit i hi ha coses que m'agraden més que altres. I en aquest cas, les cebes és una hortalissa que en consumeixo bastant i no em sabria greu. I a més es manté bé. Per tant, les cebes són fàcils, les plantes no hi ha gaire més complicació, més que no se't facin, jo què sé, bassals, però en principi no. Llavors aquest any plantaré cebes a saco. L'any passat les tenia intercalades amb els bròquils i les coliflors, però he decidit que aquest any no, perquè la meva intenció és que aquest any, en certa manera, vull mantenir les males herbes a ratlla i sé que si tinc tot de verdures o hortalisses intercalades em serà molt més difícil estirar les males herbes i netejar. Per tant, ho separaré tot. En una zona tindré les cebes, a la zona del mig, com l'any passat, els bròquils i les coliflors, i entremig, si puc, hi plantaré zinnies.
alzines. I plantaré calèndula, que la calèndula va molt bé per repel·lar insectes, etc. I una cosa que em fa molta il·lusió és que he decidit que aquest any plantaré pèsols. Aquí, com veieu, hi ha una lavanda, la tinc a l'hort. La vaig plantar aquesta primavera i la veritat és que ha crescut un muntó. No em molesta, és una planta que fa molt bona olor, fa una flor molt maca, atrau molts pol·linitzadors i per tant ens interessa tenir-la. I aquesta última zona en groc serà la zona on hi plantaré definitivament els bulbs. Estava pensant si els posava, no sé, aquí a la terrassa o a l'altra terrassa que tenim ara. El que passa és que no tinc pests macos ni tampoc tinc com una estructura on posar-ho encara. Llavors he decidit que ho plantaré a l'hort, els plantaré a la zona on hi ha els ranuncles també, per tant serà tot ranuncles i bulbs. I ja està. Crec que quedarà bé. Tinc ganes. I una cosa que m'encanta d'aquest planificador, m'ajuda a comptar i a saber quantes cebes haig de comprar, quants bròquils haig de comprar, quantes coliflors, etc. Ja està feta. I queda maco, ho tens per l'any que ve, val la pena. Si voleu la plantilla, jo crec que us la puc passar. És una mica liu, però sí, si m'ho dieu per comentaris, alguna cosa farem, nenes, alguna cosa farem.